Dissabte es va presentar a Olot el catàleg Miquel Blai 1866-1936. Es tracta d'una publicació conjunta entre el Museu d'Art de Girona i el Museu de la Garrotxa d'Olot, fet a partir de les dues exposicions dedicades a l'Olotí en motiu del seu 150è aniversari. Els dos museus han treballat coordinadament per fer les dues exposicions, Miquel Blai, Sentiment Olotí, que es pot veure des del setembre a Olot, i Miquel Blai, El camí de l'èxit, que s'inaugura el 3 de desembre a Girona. El Museu de Girona té un fons important de l'escultor, ja que Blai va rebre una beca de la Diputació per estudiar a París i a Roma. Treballant conjuntament amb Olot i dividint les temàtiques, però sumant tot allò que era fàcil de sumar, com un mateix disseny, hem treballat amb els mateixos dissenyadors, un únic catàleg, que suma les dues exposicions, perquè Olot és on va néixer, Olot és on ell s'hi va vincular personalment a tota la seva vida, però Girona també va ser molt important en la carrera i el desenvolupament artístic del, de l'artista, de l'escultor, gràcies a una beca, la primera d'escultura, donada per la Diputació de Girona. El catàleg és una revisió de la biografia i l'obra de l'artista, a través de la mirada de diversos especialistes. El llibre ha estat coordinat per la comissària de les dues exposicions, posicions, Mercè Doñate. El catàleg inclou una sèrie d'estudis d'especialistes eh, on es va estudiant doncs, eh, diversos aspectes de l'obra i de la personalitat de Blai. Després hi ha un altre apartat que parla de les col·leccions més importants que hi ha a museus i eh, el que és pròpiament la catalogació de les obres, que és totes les obres reproduïdes, tant les d'aquí a Olot com les de Girona, amb la fitxa tècnica corresponent. A part d'aquestes dues exposicions a les comarques gironines, el Museu del Prado de Madrid, on va viure i morir l'artista, també en va presentar una, Solidez i Belleza.